Bien, doncs m'havia quedat pendent fer l'explicació del funcionament recursiu de l'algoritme de les torres de Hanoi. Torno a explicar com anava el tema de les torres de Hanoi. A veure, aquí tenim, bueno, ho faig amb aquestes joguines del meu bebè. Aquí tenim una torre de cercles. Llavors, la idea és que tenim aquí tres punts per penjar els cercles: el punt A, el punt B, que normalment són com uns postes o uns pals on els dònuts aquests van encaixant. Llavors tenim el punt A, el punt B i el punt C. I la idea és que vull traspassar tota la torre aquesta, del més gran al més petit, de l'A al C. Però només puc passar els cercles d'un en un i en cap moment puc tenir un cercle més gran a sobre d'un cercle més petit. És a dir, jo sí que puc tenir això aquí, vale? Però no podré tenir mai això a l'inversa, és a dir, un cercle petit i un cercle més gran a sobre. Ok, aquestes són les bases del joc. Llavors, anem a fer la prova amb només dos cercles. Agafo un cercle gran, que pot ser aquest groc, i un cercle petit. Llavors, si jo el que vull és traspassar tot això aquí, el que faré és posar el B al cercle petit, vale? Traspasso el C al cercle gran i després del B el passo al C. És a dir, anem a tornar-ho a fer i ho escrivim. Vale? Llavors, el primer moviment seria de l'A passo al B, de l'A passo al C i després del B passo al C tot el que em queda. Vale? Llavors, això, no? De l'A passo al B, de l'A passo al C i del B passo al C i ja tinc la torre sencera. Què passa si tenim tres cercles en comptes de dos? Doncs el que tenim és que faria algo d'aquest estil, això aquí, això aquí, això aquí i després aquest aquí, aquest aquí, aquest aquí i aquest aquí. Vale? Anem a fer-ho a càmera lenta, vale? I anem mirant a veure què és el que ha passat. Fixeu-vos, hi ha un moment que aquest és el que m'interessa, que és aquest moment d'aquí, en el qual l'últim cercle, el més gran, segueix a l'A, tot l'altre està en el B i hem deixat lliure el C. I llavors en aquest moment el cercle gran el poso aquí i llavors tots els altres els posaré aquí. Vale? Llavors, això es repeteix. Fixeu-vos que quan ho fèiem amb dos també passava el mateix. Hi havia un moment en el qual el cercle petit estava aquí, o sigui, tots els cercles que queden estaven apilats aquí i fèiem aquest moviment de que aquest, a l'últim gran, el passava de l'A al C i llavors tota aquesta resta el passava aquí dins. Què passa? Que això, en el cas dels tres, també es repeteix. Hi ha un moment en el qual tots estan aquí, faig aquest canvi cap allà i després tots aquests, d'alguna forma, que ja veurem com, els poso aquí. Vale? Llavors, fixeu-vos, anem a fer... O sigui, aquesta anotació que hem fet aquí seria per dos cercles. Vale? I anem a fer l'anotació en el cas dels tres cercles. No? El primer que hem fet era posar aquest aquí, no? I l'A l'hem posat al C. Després l'A l'hem posat al B. Després el C l'hem posat al B, que seria aquest d'aquí. I després, per últim, l'A l'hem posat al C. I tenim aquesta imatge que us comentava, que és la imatge on tots els que queden estan aquí i ara hem de fer per passar-los allà, no? Llavors tenim que del B passo a l'A, que seria aquest d'aquí, del B passo al C i de l'A passo al C, vale? Que seria del B passo al C i de l'A passo al C. Ok, llavors fixeu-vos que hi ha un tema interessant, que és aquest d'aquí, vale? Sí, hi ha aquest pas del mig, que és el pas important, que és el pas en el qual tots els cercles estan apilats a la columna B, tots els altres passen vull dir, el cercle més gran passa a la C i després fem tot l'aval. Llavors aquí tenim com tres parts, no? La part D, passo tots els cercles excepte l'últim al mig, i la part D, passo tots els cercles que estan al mig a la pila de la C. I en el cas de dos,
també es repeteix la mateixa dinàmica, el mateix algoritme. Què passaria si tinguéssim quatre cercles? Doncs el que passaria seria algo semblant, que jo en algun moment hauré de tenir tots els cercles aquí per poder fer el canvi d'aquest cap aquí i després tots aquests els hauria de tenir en el C. Vale? És a dir, l'algoritme té una sèrie de similaritats tant si ho faig amb dos, com si ho faig amb tres, com si ho faig amb quatre. Llavors això ho podríem deduir de forma iterativa, ens costaria bastant, però fixeu-vos que podríem escriure-ho de forma recursiva de la següent forma. Vale, doncs anem a escriure com seria la proposta. Llavors, per exemple, en el cas de dos discos, no? Jo he fet una funció que es diu Hanoi, li diré el número de discos, li diré el punt d'inici, d'on surten els discos, el punt de final, on arriben els discos, i una altra variable auxiliar, que és el poste que fem servir perquè fer aquest intercanvi, no? Llavors, això, el que deia, en el cas dels dos discos, llavors seria un Hanoi de dos, surten de l'A, han d'arribar al B, i han d'arribar al C, i el B el faig servir com a poste d'intercanvi. Llavors, aquest Hanoi de dos, internament, el que farà serà fer un Hanoi d'un sol disc que anirà de l'A al B i farà servir el C d'intercanvi. Vale? És a dir, vaig al de dos discos. Eh? Llavors, internament farà un Hanoi de 1 que va de l'A al B i fa servir el C com a intercanvi. Llavors, de forma directa, passo el disc de l'A al C, que seria aquest d'aquí, i després faig una crida a un Hanoi d'un sol disc que va, en aquest cas, del B al C. I fa servir l'A com a intercanvi, que és el que queda lliure. Vale? Aquest aquí. Llavors, fixeu-vos, hem resolt el problema en tres passos. Llavors, anem a veure com seria un Hanoi de tres discos. No? És un Hanoi de tres discos que va de l'A al C i fa servir el B com a intercanvi. Llavors, aquest Hanoi de tres discos, de l'A al B, que fa servir de l'A al C, que fa servir el B com a intercanvi, seria un Hanoi de dos discos que van de l'A al B, és a dir, a això d'aquí, vale? Després hi ha un pas directe de l'A al C, és a dir, aquest el passo aquí, i després torna a haver-hi un Hanoi de dos discos que en aquest cas van del B al C. Vale? Que serien aquests que van a parar aquí. Vale? Si fos un Hanoi de quatre discos, com seria? Doncs més o menys algo semblant. Seria un Hanoi de quatre discos que van de l'A al C, que ens servia el B com a intercanvi. Llavors això seria un Hanoi de tres discos que van de l'A al B i fan servir el C com a intercanvi, és a dir, això d'aquí. Després hi hauria aquest traspàs de l'A al C, aquest d'aquí, i després hi hauria un Hanoi de tres discos que van del B al C i fan servir l'A com a intercanvi, que seria a aquests d'aquí. Vale? Llavors, clar, com veieu, d'aquí podem extreure com seria la funció definitiva. Llavors, el Hanoi de N, que és el número de discos, i inici, final i auxiliar, vale? Li direm que si N és un 0, llavors que faci un return de 0, ja està. És a dir, si no hi ha discos no hi ha res a fer. Però si N és algun disc, el que farem és una crida a Hanoi de N-1, del número de discos menor, agafant a l'inici meu com a inici, agafant com a final l'auxiliar i agafant el final com a auxiliar. Després fem el moviment aquest de inicio a final, no? Vale? I després fem una altra crida al Hanoi de N-1, però en aquest cas passant els discos de l'auxiliar al final i fent servir a l'inici com a auxiliar.
Llavors ja està, ja ho tenim, tenim la resposta recursiva en aquest problema. Fixeu-vos el tema, la recursivitat sempre fa això, eh? Tenim una condició de parada, que això és vital, si no fem condició de parada entrem en unes crides recursives que ompliran la memòria i faran crashear el programa, vale? I després fem una crida a mi mateix però amb un element menys. Llavors aquesta n ni la restança segur, és a dir, aquesta recursivitat no és infinita. Fem alguna acció directa i després fem una altra crida recursiva. Llavors fixeu-vos que la recursivitat en aquest cas el que fa és preocupar-se dels moviments que haig de fer jo en aquest moment i delego amb una altra crida recursiva interna la solució de part del problema. Llavors, aquesta solució està en tres passos, vale? Una crida recursiva que arregla una part del problema amb un número de discos menor, una altra crida recursiva que arregla el problema amb un número de discos menor i després jo faig una acció directa, que es mourà un disc, només mouc de l'A al C. I això doncs, em permet solucionar qualsevol problemàtica de Torres de Hanoi tingui el número de discos que tingui. Bueno, espero que s'hagi entès, no és fàcil la recursivitat i segurament us tocarà jugar a vosaltres amb els discos i acabar d'entendre-ho. Us deixo un enllaç amb un simulador de Torres de Hanoi per si voleu jugar i després us reto a que proveu a implementar una funció semblant amb aquestes i proveu a veure si el resultat funciona.